Artà en joc és la nova proposta de Ràdio Artà, un nou espai dedicat al món de l'esport. El jove Pep Toni Gomila, coneixedor del món esportiu i persona molt creativa, dinàmica i compromesa, en serà el conductor. Comptarà amb el suport essencial d'un altre excel·lent professional, Llorenç Terrassa, el nostre tècnic municipal. Volem el millor pel nostre poble. Artà en joc. Salutacions, oients de Ràdio Artà, ja vos sona la meva veu, benvinguts a un nou programa d'Artà en joc. Som en Pep Toni Butler i tots aquí amb vosaltres un any més, una temporada més, i esperem que siguin moltes més, comptant com sempre amb l'inestimable ajuda del responsable de Ràdio Artà, Tomeu Caldentell, que té un anunci que fer-vos i per què no el fa en el millor programa de tota la parrilla esportiva de Mallorca. Tomeu? Bueno, benvingut a una nova temporada d'aquesta programa radiofònic que crec que té molt d'èxit i que estic content de poder continuar una temporada més i que, com dius, que siguin moltíssimes més, per suposat. I res, que bàsicament anunciar que durant aquesta temporada estem preparant diverses coses, diverses novetats que anireu veient o anireu escoltant, també depèn, tot el sentit que sigui, ja sigui aquí de FM o també de xarxes socials o de diverses coses que puguem anar implantant al llarg d'aquesta temporada i si s'escau les que venen. Sobretot això, i després, bueno, també anirem ampliant la parrilla de Ràdio Artà, també aprofito també per dir-ho, properament, que ja anirem definint horaris també d'altres programes, més enllà d'aquest, el meu i tots els que hi ha fins ara. Un poc això, bàsicament, i sobretot content de poder seguir comptant amb tu i amb aquest programa d'Artà en joc. Moltes gràcies, desitjant tenir nous companys de feina, nous companys de ràdio. Exacte, tant de bo. El que, Tomeu, tenim pendent que encara jo no he vist el meu contracte de renovació. M'ha dit de fer el primer programa a veure com sortia, però jo vull el contracte de renovació. Bueno, hi haurà triplicació de sou o no? Avui serà un poc de prova i si passes la prova d'avui, potser podem mirar un 2,5 en vez de 3. Multiplicat per 3 és un 2,5. Haurem de treure comptes perquè no he de perdre tampoc darrere aquest programa i és que no hem de perdre tampoc són els nostres estimats oients d'Artà en joc. Moltes gràcies per seguir-nos en aquesta cinquena temporada. Era març de 2021 quan començàvem. Som actualment dimarts, dia 29 d'octubre de 2024, cinquena temporada que podreu gaudir en aquesta ràdio que és que vostra. I per començar aquesta cinquena temporada, comptant també amb l'ajuda d'en Llorenç Terrassa, que ens ajuda externament, i hem decidit començar una temporada nova amb una persona que també ha començat una temporada nova i temporada històrica, perquè avui tenim aquí en el segon capità de l'equip balear del bàsquet Artà, primera vegada és històric, el bàsquet Artà té equip de bàsquet a Lliga Balear, i tenim aquí el segon capità, Joan Ramon Tous. Bona, Joan Ramon, com estàs? Hola, molt bé. Gràcies per venir, sabem que tens molt d'entrenaments, perquè també tens altres funcions dins el club que no sé de jugador, després en xerrarem. Però per qui no te conegui, qui és en Joan Ramon? Bé, jo soc en Joan Ramon Tous, tenc 21 anys, i bueno, això, soc... Bueno, no sé si sóc el segon capità, si tu vol dir, massa bé, però... Ets el segon capità, ets el segon capità. Soc jugador del sènior masculí balear del Club Bàsquet Artà i, bueno, com he dit, també a part entreno, bé, faig d'ajudant de dos equips de l'escola, de Preminis. I ara que ja t'han sentit un poquet, hi ha gent que dirà, Joan Ramon, bàsquet, i tot d'una ha pegat una persona. No ets tu, No. és ton pare. Un pare, sí. Ara conta'm un poc, com vas començar tu en el món de l'esport? Bueno, jo vaig començar... Bueno, estic en el món del bàsquet, ja com has dit, mon pare, des que ja soc molt petit, me'n recordo anar a veure la meva germana, anar amb mon pare que entrenava qualque equip, i això és la meva germana que també ha jugat tota la vida. I, bueno, jo, com a jugador de bàsquet, vaig començar quan tenia 6 anys, si no recordo malament, que mon pare entrenava a l'equip de l'escoleta, del club, de l'any 2003. I com que entrenava en aquest equip, jo vaig començar a anar a entrenar allà i segur que m'ha agradat.
això apareix, i vaig començar a jugar a bàsquet. I clar, tu dius que ton pare l'entrenava. Com ha influït de molt ton pare en que tu hagis fet bàsquet i no, per exemple, tennis? A veure, jo, des de que soc petit, estic enamorat del bàsquet i tota la culpa, el 90% de la culpa la té mon pare, perquè jo... Per una vegada que li pot donar la culpa a ton pare farà que te renyi? Exacte. Que això, sempre he vist bàsquet, sempre he anat en el podi, sempre he estat per podi, mon pare entrenava també la meva germana, sempre he estat per allà, i això, pues, me vaig enamorar del bàsquet gràcies a mon pare. I a part del bàsquet has fet qualque altre esport? O només has fet bàsquet? Sí, com has dit, tenis, vaig jugar un parell d'anys de tenis, i ja està. I Bé, i natació també. Natació? Quan era petit, sí. Anem a començar per bàsquet i després tocarem els altres dos també. Vale. Conta'm-nos, com recordes els teus inicis en el bàsquet ja com a jugador? No d'anar a veure ton pare o la teva germana, sinó tu com a jugador. Jo, a veure, tenc que record un poc borrós perquè era molt petit. Estem xerrant de l'any 2009, som el 2024. Sí, però bé, jo, segons me diuen, jo era molt vago i segur que no m'agradava tant, com jo ho penso. Però... A dia d'avui també veig, Sí, però jo el que recordo és que m'agradava anar a les diades que feia el Consell i jugar amb els meus amics. Eren poquets que jugàvem, però érem amics i pues, això és el que m'agradava, anar allà, estar amb gent que no és de la meva classe, conèixer nova gent i pues, això que m'agradava anar a entrenar i això. Dius això de que jugaven amb els teus amics i de fet aquests amics del bàsquet són els amics que després t'estan durant fins a dia d'avui. Exacte. Bàsicament el meu grup d'amics, els que som avui, pues, són tots aquells que a Mini varen fer equip. Després anirem per amunt, anirem a Mini. Conta'm un poc això dels tenis. Va ser tu que volies jugar a tenis, els amics jugaven a tenis i tu te'n vas anar a jugar a tenis, te van obligar a jugar a tenis, com és això dels tenis? Jo crec que el 90% dels nens que juguen a tenis, que tenen la meva edat o més petit, més gran, pues, se referent en Rafael Nadal, tothom en Rafael Nadal, i jo deia, jo vull ser com en Rafael Nadal. I pues, vaig anar a veure un dia en Joan Canelles i pues, vaig apuntar. I t'agradava el tenis? Sí, el que era molt dolent. Era molt dolent. No eres en Rafael Nadal? No. Clar, ell és tot menacorí, tu només tens una part i te faltaves l'altra. Bé, sí. Te faltaves l'altra part. Sí. I després natació? En què va venir la natació? Va ser el primer port que vaig fer. Quan tenia 3 anys, crec, vaig estar fins als 6. Fins que vaig començar a jugar a bàsquet, vaig fer natació, també perquè la meva germana ho feia, i no sé, també... Sí. Ja dic que ja no me'n recordava que feia natació, però sí, vaig fer natació quan era molt petit. Ja has seguit un poc els passos també de la teva germana, Sí. un poc el que anava fent la teva germana, Sí, sí. anaves tu darrere. Bona senya. I conta'm-nos, vareu ser un parell a l'escoleta i vareu jugar junts, heu jugat junts molt d'anys. Has dit l'any de Mini, que és quan vareu fer equip, quan éreu més amics i tot això. Conta'm com va ser un poc aquest any. Bé, aquest any de Mini, si no recordo malament, 2015, teníem possiblement la millor generació, o de les millors generacions que ha tingut el club, perquè jugàvem a preferent, a grup A de preferent, que bàsicament després d'especial de grup A de preferent, i pues, van guanyar la lliga fent un 18-0, que no perdíem contra ningú, no van perdre contra ningú. I aquest equip era jugadors com Toni Bernassa, que ha passat per aquí també, Marc Dols, Que també ha passat per aquí. Lluís Gili, Jaume Senet, Adrià Jové, que pues, érem un equip molt bo, molt bo. I quin diries que era el fort d'aquell equip? És a dir, no el jugador fort, sinó la força que tenia aquell equip. El punt més fort. Jo crec que l'unió que teníem tant de dins com de fora de la pista era clau en el moment de guanyar aquest partit. És veritat que també físicament érem bastant superiors als altres equips, però sabien jugar, estàvem molt ben compenetrats dins pista, molt de passada, no érem... Éreu egoistes. No érem egoistes, exacte, saps? I això crec que era lo important per guanyar el partit. I vareu guanyar la Lliga de 8-0, dius? Sí.
Has guanyat qualque lliga més? Només has guanyat una lliga? L'any següent, que pues, l'equip pues, se va de fer un poquet, perquè bé, hi ha uns que se'n van anar a Manacor, l'altre va deixar, tal. Varen aconseguir agafar a tots els cerverins que eren de segon any, un Manacori també de segon any, i pues, vam fer un equip també bastant fort. És veritat que la primera fase ens va anar un poc malament, vam quedar penúltims, ens va deixar en el grup C, crec, si no Sí, malament. sí, devia ser. I allà pues, vàrem quedar segons i vàrem anar a la final contra Felanitx i vàrem guanyar la pròrroga de 3. Mira, Va anar massa bé, massa bé. vas fet dos triples. No, vaig fer la defensa. Tu vas defensar? Vaig defensar. Ara després en xerrarem Sí, vol també dir, sí, de sí. la teva mítica defensa. Clar, i a tot això, tu durant aquest període has coincidit tu com a jugador i ton pare com a president. Exacte. Com és el tema de que ton pare siguis president del club? Com ho veies tu? A veure, jo sempre m'ha estat igual que mon pare fos president. La millor veia que el nen més gran pues, me tenia més respecte, saps? No me venien a molestar jo perquè el fill del president, saps? Massa bé, però tampoc me va importar massa que mon pare fos president o no. I el vas tenir d'entrenador, ton pare, llevat de l'escoleta? No, a part d'aquell any, crec no vaig tornar a tenir d'entrenador. I t'estimes més així o t'haguessis estimat més tenir-lo? Sí, no, millor així. Millor així, no? El pare sempre... Menys discussions. Sí. I ja n'hi ha hagut sempre s'enfadava quan jo no enfadava això i m'estic més. Val més així, Sí. val més Sí. anar per separat. Com a jugador també sempre has participat a diversos campus i vas participar en un parell d'edicions als campus de Joan Sastre A totes. i vas fer MVP un any d'aquell campus. Sí. Conta'm un poc com era això. Bueno, jo en el campus d'en Sastre hi vaig anar el 2014, que va ser el primer any, fins l'any 2019, que va ser el darrer. Que va venir Covid i pues, ja no hi va haver posar edicions. I això de que vaig ser MVP, pues, l'any 2019, jo passava de cadet a júnior i jo no feia comptes que me donessin ser MVP, perquè sempre s'haurien donar un jugador de segon, perquè era el darrer any de campus i pues, no m'esperava gens. I és veritat que jo, com que tenia molt bona relació amb tots els entrenadors, perquè, claro, m'havien vist créixer, com aquell que diu, Clar. i és veritat que amb en Joan també molt bona relació, amb en Joan Sastre. Això que sé, el darrer dia en Marrón, en Adrià Marrón, que era el meu companyero de campus, me va venir i m'ha dit, tu has de ser MVP a tu. I jo vaig dir, no, no te flipis perquè no. I el tio, ja quan estaven dient el nom, MVP femení, tal, MVP masculí, el Marrón va començar a fer-me així, va dir que sí, aixeca't, i jo que no. Va dir, vinga, Joan Reventós, i jo vaig aixecar, jo flipant, saps? I m'han donat MVP. No sé per què, però bueno. Era un poc com la d'en Rodri i Vespre, que en principi Exacte. s'havia d'un altre i al final Sí. en Rodri se va plantar elles que se'n va dur. Exacte. En Joan Sastre, per qui no ho sàpiga, en Joan Sastre, que era lateral dret del Mallorca, mític lateral dret del Mallorca, se bala de Porreres per als nostres oients, però és un jugador de bàsquet molt bo, que ha jugat en la selecció espanyola, Sant Cartenen, que també en Joan, té relació amb Bertà, que jugador de bàsquet, que ara està jugant en el Lenovo De nou Tenerife, Tenerife, sí. i que ha jugat molt d'anys al València Bàsquet i de fet va guanyar la Lliga pel València Bàsquet. Sí. Per tant, per qui no li soni, no és que hagi anat a un campus de futbol, que ja veig qualcú dient, ha anat a un campus de futbol, no. No, Jugar a futbol no és el teu fort, no? soc que bé, podria ser com un Muriqui, però no. Sí, no, de cap sí, De però, cap sí, però- com va dir ell, con estos pies míos no... No. I com recordes això d'anar de campus i també ja, perquè mos valoris, perquè li donis valor a lo que és anar a un campus, perquè clar, una cosa són els entrenaments i per ahí que és entrenar més, però també és moltes altres coses anar a un campus, explica'm un poc. Sí, no. Jo me'n recordo quan era petit, el primer any que vaig fer un campus va ser l'any 2014, que em vaig fer dos, vaig fer de joventut de Badalona, que el feien aquí a Manacor, i el d'en Sastre, i jo me'n record que jo m'ha fet moltes ganes d'anar a fer campus, però que quan era allà pues, m'entrava la pena perquè deia, hòstia, una setmana fora de ma mare, fora de mon pare, pues, Claro. millor. I els primers anys és veritat que sí m'acostava molt, però ja del pas d'examen pues, ja millor. I jo trobo que anar a campus, pues, jo crec que és el que millor m'ha fet millorar, no? Com a jugador de bàsquet, estar una setmana tot el dia jugant a bàsquet amb entrenadors del nivell d'entrenadors que hi ha. Jo sé, en el campus d'en Joan Sastre hi ha, per exemple, l'Àngel Molinero, que està en el Palmer. segon entrenador del Palmer, ajudant d'entrenador del Palmer. Per exemple, va venir en Pedro Martínez, que està
no sé ara on està, el Batxi Manresa... Sí, bé, però Martínez de fet és que guanya la Lliga Exacte. amb el València Bàsquet. Jo sé, Jaume Pons d'Arnau també. Que va anar després al València Bàsquet també. Sí, són aquests entrenadors que tu dius, t'entrenen 2 hores, però són 2 hores que pues, les disfrutes al màxim, aprens el màxim i jo sé, jo me n'anava a sortir d'infantil, de segon, m'anava a cadet de primer i tornava a sentir un jugador diferent, saps? Perquè el que aprens allà no ho aprens en 2 mesos jugant a Artà, que entrenes 3 hores a la setmana, saps? Clar, és diferent, és diferent. I tu has jugat tota la vida a Artà o has jugat a qualque altre club? Com és el tema? Jo, si hagués estat per jo, sempre he jugat a Artà, i ho tinc molt clar, però, desgraciadament, quan vaig haver passar de cadet a júnior, varen quedar fora equip aquí, i, pues, en sot d'Artà, els 4 que havien quedat d'Artà, varen decidir anar a Capdepera. A Capdepera? Capdepera, sí. Tot i que per ell, malament, me'l van passar molt bé. Sí, bona gent en el bàsquet de Capdepera. I després van tornar a Artà i l'any següent, com que no hi havia sènior masculí a Artà, van cridar a Capdepera per anar a jugar a Capdepera. I conta-mos, com era això de jugar de verd? És raro, però, bueno... Clar, perquè passes de no li passarem mai en el de verd a Sí. li he de passar en el de verd i vull que el de verd me la passin a jo. Millor no pensaré, tu quan jugues, ment en blanco. Això, el president del club en Biel, que d'aquí enviar una salutació que sempre molt escolta i és oient, també va jugar al Capdepera i diu que ell li va dir ni de nou la primera vegada que va treure l'equipatge de dins la lavadora, perquè no va sortir blau, va sortir verd. Supos que perquè teva, tenint en compte que ton pare, president del club, tal, ja quan la teva germana ja havia jugat, Exacte, però anava a dir. quan treu un equipatge verd, supos que no li devia fer molta gràcia treure un equipatge verd. Bueno, no ho sé, li hauríem de demanar a la mare, però... bueno, no ho sé, supos que no li deu fer gràcia. No. I després te'n tornares a jugar a Capdepera sènior, però després tornares a venir a jugar sènior a Artà fa 2 anys. Sí. Quines diferències hi ha entre Artà i Capdepera a nivell de club, o és més o menys igual? Jo no, diferències així molt grosses no, tampoc és un equip de poble que pues, juguen 4 tios que li agrada el bàsquet del poble i ja està, no... Que sé, potser també amb una colla diferent. Sí, no, aposta del man. Però no veig tampoc gran diferència no, entre dos clubs. I dius que sempre que poguessis jugaries a Artà, la temporada passada, de fet, no jugues. No. No jugues. No jugo. Per què no jugues? A veure, primer de tot, perquè aquí no hi havia equipo, s'ho va intentar fer. Sí, s'ho va intentar fer. Però jo també és vera que l'any passat vaig estar 4 mesos fora de Mallorca i pues, estar 4 mesos fora i jugar després dels 4 o 5 mesos que te queden, pues, tampoc era el plan. Saps? Deixar l'equip tirat a mitjana temporada pues, no era algo que tampoc m'interessés. I ara, a banda que peguem a la temporada actual, tu, des de fa un parell d'anys, ets entrenador del club, com has dit. Com neix la idea de fer-te entrenador? És iniciativa teva? T'influeix un altre entrenador? T'influeix ton pare? Com és el tema? Jo tenia molt clar sempre que volia acabar entrenant i ja quan vaig arribar a quart d'ESO, que tenia 15 anys, ja te podies treure en nivell 0 i vàrem agafar entre 5 o 6 que érem d'Artà i vàrem dir, vinga, vàrem fer aquí Capdepera, el curset, Qui de vora? i anàvem tots en la moteta cap allà i vàrem fer el curset i pues, això, però d'entrenador sempre ha estat una idea que havia tingut. Ara m'agradaria treure'm en nivell 1, però és vera que no tinc tampoc massa temps. Fa un parell d'any que li dono voltes, però no tinc temps. I com a entrenador, a quina categoria començaves entrenant? Jo entrenava una iniciació de l'any 2012, del 2012, i vaig entrenar aquest equip 3 anys seguits, fins que varen ser premi de segon, era un equip mixta. Després, 2 anys següents, no vaig entrenar perquè estudiava cap vespres i l'any passat vaig tornar a entrenar aquí en el premini masculí. I ara enguany has dit que estàs en els 2 preminis. Com és això, d'estar en els 2 preminis? Bueno, vaig començar la setmana passada també, no, tampoc hi ha molta cosa. En el premini mixta he entrenat un dia i en el premini masculí 3. És a dir que
Ara primer vull anar veient com va la cosa. L'equip, per lo que veig, estan bastant bé. El premi mixta m'ha sorprès molt. I el premi masculí el coneixia de l'any passat, entrenava amb en Pep Toni. Ja. I això, no sé, vull anar veient com va l'assumpte. I en Joan Ramon que li agrada més? Jugar o fer d'entrenador? Ara mateix, jo crec que encara m'agrada més jugar, tot i que cada dia m'agrada més entrenar. T'ha agradat més Sí. poder dirigir tu, poder decidir Sí. tu les coses i poder ser tu que pegui crits en vez de que te les peguin a tu, supos, també. Sí. Com a entrenador, dius de treure't a nivell 1, quina categoria és la que tens marcada de vull entrenar aquesta categoria? No t'aixaràs de lliga, no me diguis vull entrenar a l'ACB, vull entrenar a la NBA, vull entrenar l'E Plata, bé, perdona, segona FEP, primera FEP, tercera FEP. Quina és la categoria que dius, me fa gol d'entrenar aquesta categoria? A veure, m'és molt igual, jo sé que l'equip que me donin sempre estaré content, saps? Però potser un júnior, un cadet, un júnior, que són equipos ja que... Algo més de competició que no tant de formació. Sí, que ja els lots, tot i que tothom te respecta, pues ja tenen un poc més de respecte, no, com diria, t'escolten més, saps? Ja... Sí, tenen més voluntat. Sí, Tenen més voluntat Tenen perquè ja més són més grans i els que voluntat. queden ja sí que és som aquí perquè vull ser aquí. claro. I això, potser un júnior, un cadet. Molt bé. I ara, abans de que aniguem en aquesta pausa publicitària, en so sènior insular aquest, quasi vareu fer campió de lliga, no se va arribar a guanyar una lliga, el que jo la comptabilitzaria dins les lligues que heu guanyat, què va passar exactament? Com és que no, és un campionat que va quedar incomplet perquè no hi ha hagut campió de lliga? És vera que l'any de s'insular va ser pas raro perquè van començar a ser molts i ja temporàvem 4 i ja pues, amb l'ajuda de júniors que pues, tenien l'equip Interilles que pues, l'equip Arroguet fa 2 anys que era una locura ens varen venir a ajudar i varen començar a guanyar partits, no perdien contra ningú, varen quedar segons, si no vaig malament, i això ens va donar pas a la Final Four, que van jugar a les semifinals contra Sant Francesc i Llops, varen guanyar, i havíem de jugar a la final contra el Calvià, que era l'equip que mos havia guanyat 2 pits de 30, tot i que havien guanyat centes que érem sènior, no hi havia júnior. I nosaltres creiem que, jo penso, que si haguéssim jugat aquella final l'haguéssim guanyada, perquè Joan Sant Andreu, Joan Nadal, això eren molt bons, saps? Clar. I ho són. I per tema d'estudi, de viatges i això, se va anar traçant el partit i al final no se va jugar perquè des del Calvià no li va interessar canviar més la data i van dir, pues, no volen jugar. I pues, nosaltres van dir, pues, ja està, s'ha acabat aquí. I no hi va haver campió. Però moralment, jo crec que sí, no? Sí, És a dir, que poden comptar que has guanyat 3 lligues. ho van celebrar. Sí. Poden comptar que has guanyat 3 lligues. Oficialment 2, extraoficialment 3. 3, no? Això és com la pilota del 2020, que no se va donar a ningú, però hi ha gent que diu que la va guanyar una, hi ha gent que diu que va guanyar l'altra. I doncs, estimats oients d'Artant Joc, fem una breu pausa i tornem aquí, no a París, tornem aquí a Artant Joc. Fins ara! You have the time to listen.
en joc, amb en Joan Ramon Tous Riera, no confondre amb en Joan Ramon Tous, el president mític de l'Artà, que convidam a que vengui un dia aquí també, que segur que mos conta coses més interessants que el seu fill, perquè el seu fill no me'n vol contar res. Però el seu fill ha vingut aquí també perquè ets el segon capità del sènior Balear aquest d'Artà. És el primer pic, és històric, que hi ha equip masculí a Balear, ja hi va haver femení a Artà, el Gasol León Mallorca, que va durar fins al 2011, crec que era 12, una cosa així. Femení, però masculí mai hi havia hagut equip Balear, que hi hagi record i constància en la gent que han demanat, ningú ha dit el contrari. Conta'm un poc, com neix aquesta idea de muntar un Balear? Perquè muntar un equip, com aquell que diu, és relativament senzill, però per directament dir, muntar un Balear, que per qui no se n'entera, sí, se poden apuntar directament a la Lliga Balear. Sí. No és com en el futbol, que si quan feis un equip nou o inscriviu un equip, heu de començar a segona regional i heu d'anar per amunt. Aquest doncs el seu punt insular, que seria regional, o Balear, que ja seria preferent, o la superpreferent que heu muntat ara. Sí. Jo diria més com una tercera divisió. Com una tercera divisió, estem un poc fora encara de la tercera divisió, però sí un divisió d'honor que ha muntat ara de preferent, que ja és una cosa competitiva per entrar després dins ja el que seria FEP, Federació de Bàsquet, així com vol tornar a cercar la tercera FEF, però no tornem a cercar la tercera FEP, d'acord? Conta'm-nos, com neix aquesta idea de muntar un Balear? Bé, la idea, des de que vam s'insular fa 2 anys, tenint també l'equip Interilles, la idea de fer un Balear, des de que va acabar aquella temporada, és, se'n va xerrar, tot i que és vera que a nivell de jugadors, potser no, en aquell moment no teníem els jugadors necessaris per fer un Balear, va la idea. Teníem en Jeroni Jiménez que estava lesionat i érem, si no malament, 6 o 7. No? Sí, de fet, se xerra de fer un insular després, en el darrer moment. Quan sabeu que no se vol fer Balear, se xerra fer insular i al final res. I l'any passat duíem dins el cap això de fer un Balear, se li ho xerràvem amb Pep Toni i jo, li comentàvem el president, en Biel, ho xerràvem també amb en Joan Nadal, amb en Joan Santandreu, amb Mats, i ja va ser per abril, potser van començar a xerrar-ne més. Si hagués estat per tu, haguessin començat a xerrar per gener. En el gener ja haguessin tingut tothom. Sí, i ja... Mercat medieval, me van entre el abril i el maig, sí, el que van dir. Un poc davant del mercat medieval, ja vam fer una llista de noms de jugadors que veien possibles, des que tenien segurs, sí, i des que no se sabia, però podia sonar la campana. Exacte. I... N'han quigut des que podia sonar la campana. I n'hi ha qualcun que cadi també. Sí, ja arribem. I això, des del club m'ho van dir, si trobeu a 10 jugadors que tinguin el nivell per jugar a Balear, vos trobam un entrenador i pues, començant a fer gestions per crear l'equip. I el juny això ja teníem els 10 jugadors, entre cometes, perquè n'hi ha algun que al final no han jugat, i van començar a entrenar, la cosa anava bastant bé, perquè a veure que el primer entrenador jo flipava, jo deia, anant com avions, i... Va anar massa bé aquell primer, llevat de per un petit lesió que anava... A veure que també hi havia jugadors molt bons, que al final no han arribat, però si jo el primer treball diu, si això som els que som avui, pujàvem a tercera. Però... De fet, l'objectiu de 2027, no? 2027, sí. 2027 pujar. I com de difícil va ser trobar aquests 10 jugadors inicials per poder tirar endavant l'equip? Perquè jo me'n recordo que l'equip el club no va donar un ultimàtum, però sí que la federació t'exigeix uns plaços que has de complir, i clar, no és tan bo de fer trobar 10 jugadors a la zona tenint el bàsquet Manacor aquí de vora que fa equip i tenint el Felanitx 3 passes més cap allà que fa equip. Com de difícil va ser la tasca? Molt difícil, però és vera que tenim gent que des del primer moment va dir que sí, que pues, se va posar les botes de feina i va cercar jugadors i clar, mitjan juny ja teníem l'equip complet, tipo no complet, perquè a veure que ningú havia pagat, ningú havia fet fitxa, però
ja teníem l'equip bastant... Sí, emparaulat. Exacte. Emparaulat. Que vols cercar un entrenador? Quin entrenador du el club? A veure, era l'entrenador que tots pensàvem i entre cometes també tots volíem. Que és en Mike Camps, que és l'entrenador que ens va entrenar sin Solars, va entrenar sin Tarilles, tots ja sabien com ell juga, i pues, és un entrenador que sí, que concordava, no?, amb el que volíem. I arriba Mike Camps, per lo que jo sé, se va fer una pretemporada, Sí. se va entrenar, ara la gent se pensarà que ho diuen de broma, però vam entrenar fins a final de juliol, Sí? i varen començar a fer la pretemporada dia 14 d'agost, és a dir, varen tenir 15 dies de descans, com aquell que diu. Això ja era una senya de que hauria d'haver molt d'esforç per part de tothom, o com ho vas veure tu, això? A veure, jo també t'he dit, jo la pretemporada i la pretemporada poca, perquè per feina això era poc, però sí, el que Mike i na Maria, que és la seva entrenadora, deien, si voleu estar a Balear, voleu de currar, fora feina, vos passarà que no guanyareu cap partit, saps? I pues, tothom va dir, s'ha de fer una reunió també, dient que voleu entrenar 2 o 3 dies, i la gran majoria, o 3 o 4, no? Eren 3 o 4 de 3 o pretemporada. 4, i pues, tothom va dir que 4, si no vaig malament. Sí. Jo vaig ser l'excepció, jo vaig dir 3. Tu vas dir res. Jo vaig dir res. Jo no vaig dir res perquè no era, però i sí, això, si volen guanyar és el que van dir, hem d'esforçar, hem de jugar, d'entrenar fort, i això és el que vàrem intentar. No? I qui sou l'equip ara mateix? Perquè des d'eu que s'havia projectat un principi, ara ja sou 12, Sí? qui sou l'equip? Bueno, Hi ha una base artenenca, la base podem dir que tres? artenenca poden dir que som tu i jo, que som els que van començar com això, no? Sí, En Joan Nadal, tercer capità. tercer capità, bueno, Sí, sí, ha fet una final de pobre sí, bloc. sí. En Joan Santandreu, en Mats Roman, en Josep Carrió, Que és l'únic que ha pujat de júnior a sènior, perquè l'únic renovat. la resta se n'han anat a estudiar i per aquí motiu no en vau quedar, però al Manco tenim un que sí que ha pujat. Mats Roman, mateix calcul d'Artà. No, som els 6 aquest d'Artà. Després tenim els 2 cavallins, que són en Jeroni Jiménez i en Luis Balbas, també dos fenòmenos. Sí, sí. Ja estan molt integrats. Sí, ja són mig jardanencs. Sí. No li agrada, però bé. No, mos falta un vídeo pendent amb ells. Sí. També tenim de Son Cervera, tenim en Quim, tot i que encara no sabem si podrà jugar o no, Sí, està Aquí- encara de baixa. i en Joseph. Mm. Després hi ha en Alejandro Azumendi, De Porto que Cristo. ve d'esport. És que ve de miren fora, Sí, i perquè veieu, sí. I després... de cada ratjada en En Mansur. Qui més? Falta algú, no? Falta algú. No he quan has comptat ja. No he quan has comptat. Sí, bueno, després hi ha també menció especial d'en Ulisses, que mos Sí, ajuda és vera, molt bé ajudar sempre. Sí. I ja està, no? Si no és malament. Qui mos deixat? Mos deixat algú? No mos deixat Jo ningú. crec que no. No, Si no, 6-2, Ja m'ho diran. 6-2, després Mansur, Josef, Quim, ja són 10, Quim, i ja ho vam dir, els 12, sí, som els 12 que han de ser. perfecte. Com han començat la temporada, ara mateix? Pitjor de lo que... Millor de lo que reflecten els resultats, perquè és vera que no han guanyat. Dels 3 partits que han jugat no n'han guanyat cap, tot i que és vera que els 2 primers partits van ser contra rivals molt complicats. El segon quasi se guanya. El segon, exacte. I diumenge, que en principi havien de guanyar, van jugar contra els Warriors. Sí, tot entrava, Tot entrava. I ho van guanyar bé. tot entrava. I quin és l'objectiu que teníeu quan vareu començar la temporada i quin és l'objectiu que té actualment l'equip? O des del teu punt de vista, A veure, evidentment. En Mike sempre ho ha dit. Els objectius que no hi ha objectius. Hem d'arribar al més que puguem. Salta diu, si ara començam a guanyar partits, que podem. Clar. 0-3, però... La primera vegada que jugàvem en aquesta lliga, també. Qui sap que ara sí, potser, si en Jeroni, que tampoc ha començat la temporada, comença a jugar, que és una peça bastant clau, i l'equip comença a anar per amunt. Jo ara que m'he tornat a incorporar a l'equip, m'he començat a entrenar i això, jo crec que... A veure, potser no
Final Four. A veure, molt complicat. És molt complicat Final Four. Ja va ser, estar a mitja taula és un objectiu... Assolible. Sí. I dius que ara t'has incorporat. Quin és el teu rol de l'equip? Tant de dins la pista com fora de la pista. A veure, jo per ara que he jugat 2 partits, soc un... Tot i que l'altre dia mai m'ha dit que millor que ell m'ho veia com un futur titular. Jo no ho veig tan clar. Jo sóc un jugador de segona línia, saps? Per entrar per Luis, quan el Luis ja va ser... Per interiors. Exacte. Tot i que també me diu que vol que sigui tirador. No, jo tampoc, ara mateix... No t'hi veure encara? Me falta un parell d'entrenos, però bé, sí, això. I de fora d'aquí, pues, si... cohesió d'equip, no?, de grup. Clar. Bàsicament a 21 anys, però que soc de més veterano amb tu, no? Sí, no. Hi ha en Mansur, que en té 25, jo en Mendy, que en tenim 24, i després vas tu. Bé, i tu i en Quim, que estiguis allà. I això, ja que som els jartarets, pues, unim un poc a l'equip, que mos anirem... Ja mos coneixem quasi tot, però des que no mos coneixem, pues, jo sé, ve l'altre dineret, qualque soperet, no? Exacte. I també amb el sènior femení heu creat molt bona relació, la qual fa que el club sigui més fort. Com és aquesta relació amb el sènior femení? A veure, és que en el sènior femení molt fàcil, saps? Perquè som molt bona gent d'aquestes nines, saps? Sempre proposen fer coses, molt venen a veure, ja el primer partit sagrada sencera era quasi elles, no? I sempre que hem de fer alguna cosa, sempre venen, sempre... Sí, aporta, saps? Ganes, no? Ara que has anomenat lo de Sagrada, quina és l'expectativa de gent en els partits? Jo espero que menys de la que va venir a Manacor no baixar, saps? Tenia una grada, potser no plena perquè és molt complicat omplir aquella grada. És gros. Però, saps, tenir 3/4 ben omplit, saps? I per la gent jove i això, s'ha plantejat algo, tipus una grada especial? Sí. Hi ha qualque tipus de grup, hi ha qualque tipus de cosa? Sí, se va plantejar fer una gran animació, a veure que hi va haver gent que interessada, que crec que hi ha grup de WhatsApp fet, però no, al final res, si ells volen seguir per endavant, sempre benvingut, animar, sempre un bombo, trompeta, això sempre està bé. Els oients que m'ho escoltau i que escoltareu aquesta entrevista, si justament escoltau aquesta entrevista d'aquí un mes i hi ha un partit, presenteu-vos en el podi i veureu que la banda, més en el fons de tot, sempre hi haurà un grupet de persones i vos podeu afegir i ells vos aniran donant més informació i tot això. I enguany també és un any nou per tu perquè has canviat de dorsal. Sí. Sempre havies duit del 13, per què el 13? El número que mon pare i la meva germana sempre han duit. Mon pare sempre va dur aquest número, la meva germana després també sempre l'he vist amb el número 13 i ara pues enguany pues... No el dus? No. Per quin motiu? Bueno, perquè hi va un jugador que se me va posar... Cohesió d'equip. Saps, si no duies 13 no jugava. I vaig dir, bueno... Cohesió d'equip. Bueno, i sí. És vera que també hi va qualque any que sí que tampoc vaig poder dur 13. Vaig dur 9 quan era infantil, però sempre he dit 13. I quin número dus enguany? De 8. I per quin motiu has tirat des de 8? Va ser una tonteria enorme, saps? Però aquest estiu va fitxar pel Madrid, jo soc del Madrid, va fitxar... Com mai amb el sentiment, per cert. Bueno, en Sergi Vaca, que quan era petit era el meu ídolo, tothom que hagi entrat al meu quart a veure el pòster que tenc seu, saps? Tenc un pòster enorme de Vaca. Tenim Vaca fent un pòster, pot ser? Precisament. Sí. I, pues, ell sempre havia dit, no, jo quan vaig d'un 9 també va ser per ell, saps? Quan era infantil. I va fitxar pel Madrid, vaig veure que es guanyat de 8, aquell dia no m'arriba a dir quin número vol dur, i vaig dir, de 8, vinga, per endavant. I m'he posat de 8. I com te veus en so de 8? Bé, l'altre dia no vaig fer tan malament, saps? No, però com te veus a tu? Així com te veia raro vestit de verd, com te veus vestit en so de 8? L'altre dia ni me'n recordava que era de 8, saps?
Antes de començar el partit vaig veure la camioneta, vaig veure 10 i vaig dir, Maria, no dugues 13 avui, Canvia'l. Va haver d'anar a canviar l'acte perquè ni me'n recordava. Canvia'l. I ara que has dit que dues estets com ton pare, seguiràs les seves passes i també seràs president, o això és un tema que encara no t'has plantejat? Mai se sap, jo què sé, lo millor, qualque dia. Te faria igual per ser president del club? Pot ser, no sé, ara mateix, no ho sé, ja ho veurem. Pot ser. No, està bé saber-ho. I ara dins el club hi ha una novetat, que és que un molt estimat d'aquest programa i gran convidat d'aquest programa, que pot tornar quan vulgui, que és en Gabriel Serra, s'ha unit en el club com a entrenador, i tu ja has pogut coincidir amb ell al manca un entrenament i un partit. Claro. Conta'm com és passar de veure en Gabriel Serra en els partits, perquè el anàvem a veure sempre, a tenir-lo dins el mateix club que tu i tenir-lo de company, de fet. Claro, que l'any passat anàvem a veure quasi tots els partits del Palmer fins que ell va jugar allà. I claro, nosaltres érem el seu friki fan, no? Que celebraven el seu triple, cada pic que feia algo bé, érem com aixecaven, saps? I claro, estar allà amb ell entrenant en aquest cas preminímista amb en Jaume i en Biel, pues un luxe, no? Poder aprendre d'ell també com a entrenador sempre està bé. I quan va venir en aquest programa se li va demanar a petició de qualcú si tornaria a jugar qualque vegada a l'Artà, i va dir que per què no? Ara mateix està sense equip. Sí. El vols en el Balear o no hi ha puesto per ell? Conta-me'n un poc. Jo crec que ell sap que està convidadíssim a jugar amb nosaltres, tot i que no vulgui fitxar, està sempre convidat a entrenar, que, com he dit, un luxe tenir-lo sempre en el teu equip, no? Un tio que ha jugat a l'EPO, ha estat playoff de descens de l'EPO, jugador de l'Ep Plata, seria brutal tenir-lo. Sí, no? I ara que m'he anomenat el Palmer, ets soci del Palmer, tu de fet ets molt seguidor del Palmer. Com veus el Palmer de moment d'aquesta temporada? Molt bé. És vera que cada setmana és el primer partit que vaig poder veure i 5-0, si no vaig malament, no? 4-0. 4-0. Un inici molt bo, que esperem que segueixi, no? I per ara, els fitxatges que han fet, pues, a veure que la base de l'any passat, el mallorquins de l'any passat, pues fa pena no veure'ls enguany, saps? Però també té un bon grapat de mallorquins. Bueno, mallorquins, sí. Sí? Té un bon grapat de mallorquins. Sí. Estàs il·lusionat amb la temporada del Palmer o no? Sí, jo crec que enguany toca, no? Primera. El Manco no ha passat tanta de pena. L'any passat en varen passar molta. Molta fins a aquest moment. Segur que em pensàvem que s'han passat molt Manco també. Sí, toca triple ja. I ja com a banda d'anar a les preguntes clàssiques, com d'il·lusionat estàs amb aquesta temporada del Balear, sapiguent que és temporada històrica, passi el que passi? Jo estic molt il·lusionat, també per que el fet de que segon des que varen crear això, no? Juntament amb tu, amb en Joan, bé, dels tenents, pues, fa encara més il·lusió, estic molt motivat, perquè mai havia jugat d'una categoria tan alta, el màxim que he jugat era promoció i pues, malament. I jo crec que a més en Michael m'està dient que és un jugador important i això me motiva també, saps? No estar en el banquillo, xupar el banquillo, que si ho he de fer, ho faré, saps? No tenc cap problema. Però bé, sí, estic motivat. I des d'aquí vols enviar qualque missatge a l'equip, d'ànims o qualque cosa, o a la gent, perquè ho vinc a veure? Jo crec que ells ja saben tot el que poden, no? Jo crec que tots i cada un d'ells saben que podem enguany fer... O sigui, no ser de res, perquè hi ha molta gent que m'ho diu no fareu res, sou molt dolents, però bé. Jo crec que mitjana taula, això, ells ho saben. No? L'important és que xerrin. Sí. L'important és que xerrin. Ja que hi eren poques, no? Si xerren és perquè hi som. Sí, o no? sí. I, bé, com que tothom haurà escoltat aquesta entrevista, supos que el pròxim entreno te tocarà Manteo. Ja per celebrar que... Ja, divendres de matí, sí. Sí, supos que sí, divendres de matí, sí, com els professionals. És una cosa que fan pocs clubs. I abans d'entrar ja a lo darrer, com valores que s'hagi pogut fer aquest equip partint d'aquesta base tan gran d'artenencs que al cap i a la fi la gent d'Artà el que vol és veure jugar la gent d'Artà. Sí. A qualsevol esport. Si vas a les pesqueres i vas a veure la gent d'Artà,
vas a Caragol vas a veure si Endertà sigui bàsquetbol i acrobàcies, si vas a tenis vas a veure els jartanencs i si vas a la natació vas a veure els jartanencs. Sí. I a Pica igual i a qualsevol esport igual. Com d'important és tenir aquesta base de jartanencs? Molt important, i jo també te dic, no hi són tots. En falten, Em falten. Jo crec que si tots els jartanencs que ara mateix estan a un nivell alt, juguéssim a Artà, ja te dic que no estaríem a mitjana taula. S'aniran afegint d'aquests jartanencs per ell perquè tothom ha tingut molt bona rebuda cap a l'equip. De fet, els missatges són positius de tothom de l'entorn. És un projecte que és multianual i no és com se comença, és com s'acaba sempre. I ara ja, per anar acabant també aquest programa, què creu que és més important, la part mental o la part física? És una combinació de les dues, ha de ser important. No? Ni una més important que l'altra, ni l'altra més important. No? Molt bé. I tu que ho toques de primera mà, com veus les instal·lacions esportives del municipi d'Artà? Bé, no es poden queixar també, perquè ara si van millorant tampoc passa res. Molt han de millorar, jo sí que ho dic, segur que jo aquí ja demano disculpes d'avançat, però ha començat una temporada més, a part d'una temporada més d'Artà en joc, que estic molt content, ja ha començat una temporada més esportiva i en el camp de futbol no hi caben i en el Caragol no hi cabem. Per tant, responsables que pertoqui han de mirar la solució de cabrerí. Una de dues, o mos xapam per la meitat, o feim una construcció nova, encara que sigui temporal o el que sigui, però hem de trobar una solució perquè no hi cabem. Després, com veus la gala de l'esport? Supos que hi hem guanyat 2 lligues i moralment 3, qualque any hi toques venat. Qualque pic avui ja t'hi ha cercar alguna cosa. Bé, m'agrada. Honorí anar a cercar un premi, honorí també a veure-lo, quan mon pare president sempre me tocava honorí, pues m'agradava. I la pregunta que dona origen en aquest programa i que evidentment la seguirem fent, qualcú m'ho va demanar, però si ja fem la pregunta, el dia que deixi fer aquesta pregunta, serà perquè no fem el programa. Què creus que té tant d'esportistes d'èlit? La Sant Cartarenca. No sé, jo què sé. Molt bona. No sé, Artà, tipus la gent d'Artà, hi ha molta gent que fa esport i és més fàcil si de 8.000 habitants que som, si n'hi ha 5.000 que fan esport, és més fàcil que en surti un de bo, no? Però sí, això. Sí, això és senyal que la salut esportiva d'Artà és bona. Sí, exacte. I ara, avui, temporada nova, secció nova, estrenem una nova cosa i és que has de pensar una pregunta per al proper convidat o convidada que tu no saps qui serà, i el nostre convidat tampoc no saben qui serà, però has de pensar una pregunta per a aquesta persona. Te l'he dit ara. Si vols, te dones temps que jo hi llegeixo les notícies, Vinga. me la dius i després te despedeixes. Vinga. Te pareix bé? Perfecte. Ho firmam. Vinga. I anem a les notícies i anem a començar primer de tot per una alegria, i és que Anna Maria Cervera, campiona d'Espanya, campiona d'Espanya a salt d'alçada, que aconseguí superar l'1,65 al tercer intent a l'inici d'octubre. Ja mos va dir que tenia aquesta competició i li van dir que segur que li aniria bé, per tant, d'enhorabona, Maria. Estàs convidada a tornar quan vulguis. Nosaltres estem encantats que tornis. Na Júlia Caldentell també s'ha proposat fer història, i és que per primera vegada en molt de temps Espanya jugarà un campionat del món sub-18 i na Júlia Caldentell formarà part d'aquesta selecció, una artenenca, una coloniera, anant en aquesta selecció, per tant és històric, enhorabona Júlia. El passat dia 20 es va disputar la tercera OCR de Temidouer, del nostre també estimat convidat, una cursa d'obstacles a la colònia de Sant Pere, on hi participaren en aquesta edició més de 400 persones en les seves respectives modalitats i categories. La 312 va tornar a passar de sempre, vist i no vist, apuntar-se a la gent i els que s'apuntava a mi segon després, ja està, sempre omplen inscripcions, per tant, mos augura una bona 312 enguany una altra vegada, o aquesta temporada una altra vegada, ja sigui el 2025, quan ja sabeu. L'Artà va guanyar aquest cap de setmana, l'Artà de futbol, i els diferents equips han anat començant la seva temporada, que tant de bo, setmana rere setmana, puguem anar comptant i entrevistant en aquest programa els dos artenencs, Adon Prat i Sergi Darder, una temporada més amb el Mallorca, ahir en Sergi el van substituir en el descans amb molèsties, tenia mal un peu,
i nosaltres vam entrar a lo darrer, poc va poder fer davant la barbaritat que va passar ahir. Nosaltres hem tornat, nosaltres som aquí per vosaltres. Estimats oients d'Horta en Joc, per totes aquestes notícies i moltes més a través de les xarxes socials dels clubs i també començau a mirar més les de Ràdio Horta, que aviat tindreu nous anuncis i nous sorpreses. I ara sí, Joan Ramon, la pregunta que tens pensada, per favor. A veure si t'agrada. Ja A m'agrada veure, tot. que t'ha així, m'he hagut de pensar molt ràpid. Quin és, per tu, l'esportista més exitós d'Artà, M'agrada. de la història? De la història, Sí. de la història. A veure. La pròxima persona que vengui li demanarem això, en Tomeu ja l'està apuntant, fa una feinada en Tomeu. Tomeu, vas de seguir 2,4, aquest 1 te pot quedar tu. Vale. I moltes gràcies per venir, tens el micro obert per poder despedir de la gent i per poder enviar missatges que vulguis. Bueno, moltes gràcies per convidar-me. És un gust sempre ser aquí. I res, adeu. I moltes gràcies a tu per venir, estàs convidat a venir quan vulguis, tu ho saps. Estic convidat vosaltres també a anar als partits del Balear, el pròxim partit serà aquí dia 10. I dia 10 també hi ha la cursa solidària que l'hem van xerrar, de la mort perinatal, gestacional, etc. Vos recomanem que participeu i quan digueu acabat de participar-hi, pegau un vot a Caragol, que a les 12 jugam contra Bàsquet Puig. I estimats oients d'Horta en Joc, estic més content jo de saber que hi sou que vosaltres de sentir-me. Així que, estimats oients d'Horta en Joc, fins la setmana que ve. Adeu!